I al vòlei, bones i males notícies. Els homes del Palma varen caure per 3-1 a Sòria i l'Oxidoc també va perdre, però la derrota del Cantur fa que es classifiquin per la Copa de la Reina. El Palma arribava a Sòria amb fred, però amb bones sensacions després de la gran victòria a Tarragona. Els bons remats de Bonini van fer que el primer set volàs a Palma, però el Sòria tenia reservada una arma infal·lible. L'opost José Antonio Casilla va ser l'encarregat de dirigir la remuntada local amb 21 punts. El Palma va desaparèixer de los pajaritos i no va passar dels 16 punts en els tres següents sets. Nosotros hemos hecho un planteamiento bueno inicial, no han salido las cosas, luego a partir de ahí bueno, ellos se han ido adaptando muy bien a su juego, la han ido sacando a florecer, cosa que no habían hecho en el primer set, y de ahí el resultado, ¿no? Un resultado bastante contundente por su parte y no hay nada más que decir aparte de eso. I també varen caure les dones de l'Oxidoc, però en aquest cas amb premi, perquè tot i perdre per 3-1 a la pista del líder, el Jumper Aguerre es fiquen a la Copa de la Reina. La derrota per 3-0 del Cantur davant el Burgos fa que el set aconseguit a Aguerre valgui una classificació copera.